A l'estiu, la Serreta es transforma en un cinema a la fresca, una excusa per sortir al carrer i gaudir d'una bona pel·lícula. Dimecres passat va ser el torn de Los Odiosos 8, de Quentin Tarantino. El motiu que motiva els cardedeuencs és sobretot el fet d'ajuntar-se a l'aire lliure. Pel fet d'estar amb la gent, al cinema a la fresca i tal, no especialment per la pel·li, sinó per l'ambient que hi ha. Estem aquí a l'aire lliure, la pel·li també ens interessa i, bueno, una miqueta tot. La setmana que ve també tornarem. Això del cinema a la fresca ens interessa força. Gaudir del cinema així a l'exterior, doncs jo crec que és un privilegi que tenim aquí a Cardedeu. També perquè venen companys, per després ja poder fer una volta i sí, a veure la pel·li una miqueta també, per veure, informant-me i saber. Alguns aprofiten l'ocasió per recaptar diners per anar de viatge i altres per fer un pícnic. Venem crispetes, llaminadures i begudes. Quedem unes hores abans, anem a comprar el menjar al súper, llavors anem a casa d'algú, fem les crispetes, les llaminadures i tot el que s'hagi de fer, i venim aquí, que un porta la taula, l'altre porta els llibrets i tot això. Bueno, hem sopat a casa i hem portat unes patatetes, uns cacauets de casa per picar i aigua, més que res. Bueno, jo aquesta nit soparé aquí perquè he pensat que així ja tindria un bon lloc per veure la pel·li i això. L'última sessió serà dimecres 27 de juliol, amb la projecció de la Cumbre Escarlata. Així es tancarà el cicle de cinema i circ a la Serreta d'aquest estiu.